A continuació, pujarà aquí dalt a l'escenari un home de govern. Un home que és el nostre delegat del govern a Tarragona, un vallenc de Socarrel, un casteller que, com bon casteller, sap que per fer un bon castell tots i cada un de nosaltres som imprescindibles i que com més gran és la pinya, més fort i ferm podem construir el castell. Amb tots vosaltres, el nostre cap de llista per Tarragona, l'Òscar Peris. Caram, quin goig que fa això. Des d'aquí dalt hauríeu de veure com es veu aquest centre cultural. Un centre cultural que quan el poble reclama que s'ompli, no falleu i sempre hi sou. Gràcies Noemí, gràcies Raquel, gràcies Núria. Fa goig tenir una llista tan transversal, una llista cremallera que han fet per aquestes eleccions, encapçalats per homes i dones, i així correlativament. Per tant, han marcat un objectiu que era fer una llista completament a cremallera i ho hem acabat reblant amb aquesta companyia que tenim tan excepcional. Deixeu-me també que tingui un agraïment pels diputats i diputades que ens han precedit en l'anterior legislatura. Tenim aquí entre nosaltres a la Teresa Vallverdú, tenim també, si no recordo malament, a la Montse Palau i en Ferran Civit, que el tenim a Brussel·les. És a Brussel·les, evidentment, per la situació que tenen molts dels seus companys i que estan allí aquests dies. Per tant, un fort aplaudiment pels diputats i diputades d'aquesta anterior legislatura. Deixeu-me que us digui també, doncs, en part, què hi faig avui aquí. Com és que avui encapçalo aquest projecte, encapçalo aquesta llista, i ens hauríem de remuntar pràcticament a 2 anys enrere. Un dia al matí era la feina i em sona el mòbil i rebo una trucada d'una veu coneguda, una veu afable, que em diu, escolta'm, necessitem un delegat del govern al Camp de Tarragona i crec que t'hi has de posar tu. I la meva paraula va ser, collons, tip, caram. I gairebé em va dir, no t'ho pots ni pensar ni més de 10 segons. I dic, la resposta és sí. Aquesta persona que em va fer aquesta trucada, que em va fer aquest oferiment, que vaig tenir el luxe de poder representar el govern durant aquests 2 anys aquí al Camp de Tarragona, es diu Oriol Junqueras i Vies. El tenim empresonat a Madrid. No pot gaudir dels seus fills ni de la seva parella. Està allunyat aquests Nadals de casa per ser una persona justa, una persona honesta i una persona treballadora. Llibertat! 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 Record especial també, i una menció, com no, en Quim Forn, company de govern que també he tingut el plaer de conèixer, també, evidentment, els companys empresonats, representants d'Òmnium i de l'ANC, en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, també els responsables de govern que són a l'exili, en Carles Puigdemont, la Clara Ponsatí, la Meritxell Serret, la Dolors Bassa, que també ha sortit aquests dies, en Rull, en Romeva, en Turull, uns companys d'un govern que han sigut excel·lents, unes persones honestes, compromeses, treballadores com mai. Jo els he conegut de prop i us puc donar la meva paraula, que és una gent ferma, honesta i compromesa amb el país. Tornant al fil d'aquella trucada i quan al cap d'uns segons hi ha penjat, et diuen, escolta'm, i ara això com ho hem de fer? Delegat del govern, hem de construir un govern, tenim a més l'aventura de construir una república i a més governar. Governar amb la responsabilitat que comporta saber que t'has de fer càrrec de temes tan importants com són l'ensenyament, la salut, el treball, l'ocupació, els joves. I amb tot aquest neguit vam començar un projecte des de bon començament. Aquest neguit, i abans de fer una petita referència a la Noemí, teníem entre cella i cella una cosa clara. Havíem de fer que aquesta república que estàvem construint es posés al servei de les persones, amb un dels pilars bàsics com és, per exemple, el de la salut. En aquest govern, la salut, el conseller Comín al capdavant, va presentar un pla estratègic aquí al Camp de Tarragona, que era el primer que es presentava al país, perquè sabia de les necessitats del Camp de Tarragona, on s'està creant una xarxa sanitària que ja comença a ser un èxit a nivell de servei. Una xarxa que ha aconseguit que tinguem ja el projecte del nou hospital Joan XXIII, on tenim una UCI pediàtrica,
una UCI pediàtrica que fa més de 15 anys que reclamava, i aquest govern, que alguns deien que només estaven pendents del procés, ja ha materialitzat i aquest desembre ja queda oberta. A més, de les noves urgències, així com també, i cal destacar-ho, i aquí tenim la Noemí, l'acord que tenim també d'estabilitat amb la gent de l'Hospital Sant Joan de Reus, un acord que, a més, reblat també amb aquesta xarxa sanitària que fem front també i assumim el tema d'aquí del Pius Hospital, crec que comença a ser una xarxa que ja es comença a parlar d'un exemple prou important. També, evidentment, a fer una referència a l'ajuda a les persones des d'Afers Socials, i em sembla que és destacable. Des d'Afers Socials hem creat més places públiques que mai. No se'n creàvem, portàvem pràcticament dues legislatures sense crear places públiques per a la gent gran. Hem aconseguit, i penseu en això, hem aconseguit, gràcies a la Grossa, tenir un retorn per poder oferir 70 places noves públiques a la residència Mercè de Tarragona. A més, de 10 noves places també de la residència d'aquí de Valls. Quan vam arribar també ens vam trobar sobre la taula 650.000 persones a les llistes de l'atur, que es diu ràpid. 650.000 persones a les llistes de l'atur. Aquest mes d'octubre tancàvem pràcticament amb 415.000. Havíem aconseguit una rebaixa, evidentment, fent polítiques de treball, incentivant l'empresa i incentivant també les exportacions. Recordem que sota aquest govern, i malgrat que ara alguns comencin amb algun tipus de política de la por en el món empresarial, s'han liderat les exportacions. S'ha exportat més que mai, les empreses catalanes han exportat més que mai. S'ha liderat la inversió estrangera en el país. Mai s'havia invertit tanta inversió estrangera en el país. Un dels exemples més importants és el d'Amazon, que s'ubicarà al Prat. A nivell de joventut també s'han fet polítiques prou importants i molt cops també els joves preocupats per la seva situació, la situació de futur. També crec que ho hem de destacar, hem aconseguit també triplicar l'oferta en camps de treball, en camps d'estiu, on els joves es socialitzen amb diferents companys d'altres països i treballen en projectes socials o de recuperació de l'entorn. En l'àmbit de l'agricultura hem fet el tan reclamat estudi del peix blau, un tema que preocupa la gent del Tarragona i sobretot la gent de les cofradies d'aquí de les nostres contrades. Hem reactivat la taula de l'Avellana, una taula que estava paralitzada completament en el sector, on la gent ho agraeix perquè feia molts anys que no es reactivava la taula de l'Avellana. A nivell d'Hisenda, i aquestes són les economies més importants, l'apartat més important a nivell d'economia, liderades evidentment per uns companys que també han estat represaliats, com en Lluís Salvador i en Josep Maria Jové, per qual també demano un fort aplaudiment per ells. Deia que en qüestió d'Hisenda hem aconseguit el desplegament total de l'Agència Tributària Catalana, passant de 4 oficines a 32 arreu del país, passant de 320 treballadors a 800 treballadors. Una autèntica estructura d'estat posada al servei del país per recaptar els tributs. Està completament en marxa i en ple funcionament. A nivell d'economia també hem aconseguit pagar els proveïdors a menys de 52 dies i situar-ho tal com ho demana la llei, a menys de 30. Si recordeu, quan vam entrar a govern, i alguns d'aquí que sou regidors i alcaldes, els deutes amb els ajuntaments eren brutals. Teníem infinitat de factures per pagar. Estava completament endarrerit tot. I avui en dia no hi ha ni un sol ajuntament, i aquí hi ha molts testimonis, que es pugui queixar del pagament de la Generalitat. No hi ha ni un sol proveïdor, recordeu també els farmacèutics, que es queixaven dia sí, dia també, que tenien un problema greu de pagament, fins i tot alguns amb viabilitat del seu negoci. No hi ha ni un sol proveïdor, ni un, que es pugui queixar. Deixeu-me també que faci una menció especial en l'àmbit d'interior. Ens vam trobar, i potser és una de les situacions més complicades que he hagut de viure durant aquesta legislatura, amb els atemptats de les Rambles a Barcelona i de Cambrils. Una situació on els nostres Mossos d'Esquadra, encapçalat pel major Trapero, van fer una de les actuacions policials més importants que recorden. Un major que avui està relegat a fer feines d'oficina, quan va ser qui va liderar la repressió davant d'aquesta gent. Una gent que va venir aquí a atemptar contra les nostres llibertats i en tan sols 3 dies vam aconseguir aniquilar aquesta cèl·lula terrorista. Un exemple que a nivell internacional s'ha reconegut molt més que aquí. Aquí, el reconeixement que fan els senyors de Ciutadans demanant medalles és per la gent que va atonyinar, que estaven present a les cues de l'1 d'octubre. Aquesta és la diferència. El major Trapero arraconat en una oficina i els que atonyinaven plens de medalles. Un dels darrers actes que vaig haver de fer quan era delegat del govern, i crec que em va emocionar més, va ser el del lliurament de l'acreditació que anul·lava una sentència d'un tribunal militar contra un militant d'Esquerra Republicana de Valls, l'Isidre García. Avui ens acompanya aquí l'Hermínia García, que vaig tenir l'honor de donar-li aquell diploma.
i de restablir l'honor d'aquella gent d'allà d'on venim, d'Esquerra Republicana, d'aquell fil roig que el 36 donaren més que la vida perquè avui nosaltres siguéssim aquí i tinguéssim l'oportunitat de guanyar la república. I un record també pels companys de les delegacions d'exteriors que també sota el comandament de l'amic Romeva, conseller Romeva, han fet una feina ingent durant aquests dos anys, acompanyant les exportacions catalanes amb les oficines d'acció a l'exterior, on han donat suport fins i tot en situacions complicades com els atemptats de Berlín, els catalans i catalans que eren allà, donant-los suport també i indicacions. Aquesta gent, aquesta setmana, tots els seus treballadors han sigut cessats, personal eventual d'oficines, han sigut també cessats. Per tant, i per tota aquesta feina, crec que en Raül Romeva no és que es mereixi ser el conseller, es mereix ser el primer ministre de la República Catalana. I ja per acabar, permeteu-me que us digui una de les paraules que més m'agrada i que en Oriol Junqueras sempre en reparteix. Persistim, persistim i persistim, perquè tenim fam de justícia, tenim fam de democràcia i fam de llibertat. La democràcia sempre guanya, guanyarem!